Marc Serramitja inicia una nova etapa en la seva carrera futbolística a les files del Llagostera. Ahir, el jugador de la Cellera de Ter es va retrobar amb els seus antics companys del Badalona, club en el que va militar la passada temporada. El migcampista gironí es va mostrar satisfet d'haver tornat a la seva terra i té ganes d'ajudar el Llagostera a assolir fites importants a la segona divisió B. La veritat és que bé, perquè és un equip molt familiar, de seguida ens hem acoplat molt bé i han vingut molts jugadors nous. La veritat és que s'ha fet un grup molt maco i es treballa molt intens, és molt agradable i intentarem fer un bon any i veiem com surt. El Llagostera és un equip molt humil, vull dir, l'objectiu sempre és anar partit a partit, encara que sembla un tòpic, és així, perquè la segona B, com tots sabem, és una categoria molt difícil i intentar quedar el més a dalt possible. El migcampista del Llagostera valora positivament la trajectòria que ha seguit l'equip fins al moment. Després d'una derrota contra el Llevant B, ara els d'Oriol Alsina es troben en línia ascendent, ja que s'han imposat al Badalona a la Copa del Rei. Ens hem anat coneixent, hem vingut molts jugadors nous, ens hem anat coneixent tots, intentant saber cadascú com juga. Jo crec que l'equip va en una línia molt positiva. L'altre dia vam perdre el camp del Llevant, avui hem tingut la sort de guanyar aquí i aviam com va el partit de dissabte. És un equip que jo crec que aquest camp costa molt jugar per terra, per les dimensions i perquè els equips estan molt junts. És un camp petit, que no vota gaire bé, però ens hem d'adaptar, intentar fer-nos forts a casa, poder aquí buscar més joc aeri, buscar més la referència a dalt i a partir d'allà construir. Però jo crec que és un equip que també en camps grossos es pot adaptar i jugar a futbol per terra. Oriol Alsina ha vist en Marc un jugador capaç d'actuar a la banda i de generar joc per dins. L'exescapulat reconeix a Olímpic Badalona sentir-se còmode amb els seus nous companys. Sí, la veritat és que sí, a poc ens anem acostumant tots, ens anem coneixent i jo crec que sí, jo crec que sortirà un bon any. Fa molt bons records, va ser un any que vam acabar molt bé, vam tenir el premi de jugar al play-off, jugar en un camp com el de Tenerife, amb molta gent, i la veritat és que ho recordo molt bons records. El gran final de temporada efectuat pel Badalona ha fet que aquell equip que va caure injustament contra el Tenerife guardi uns vincles especials. Ahir, en el duel de Copa, el capità Jordi Ferrón va demostrar la bona sintonia que es manté amb en Marc. Bueno, la veritat és que no m'hagués fet res continuar al Badalona, era un club que ja estava molt bé, però va sortir l'opció de fitxar pel Girona i venir cedit aquí a Llagostera i la veritat és que molt bé per tornar aquí a casa, intentar ajudar a Llagostera a estar el més amunt possible. Sí, la veritat és que tots els entrenadors que tens jo crec que et marquen, t'ensenyen les seves coses i jo crec que Mama Márquez, com tots els tècnics, és un entrenador que m'ha construït com a jugador. Format a les categories inferiors del Girona, Serramitja va abandonar casa seva molt jove. Gavà, Alacant i Badalona foren els seus destins abans que el conjunt dirigit per Rubí reclamés de nou els seus serveis. Llagostera pot ser el pont que el porti a consagrar-se segon amb el Girona.